de vegades es tanca l'habitació preparant un detall per la boda que significa molt per ell. No vol donar massa detalls a la seva parella. Quan jo volia fer que els gemelos fossin diferents a tots i vaig dissenyar aquí amb un paper, vaig dibuixar com volia que fossin els meus gemelos, que duguessin un el meu nom i un el nom de Judit. Ho vaig fer aquí a paper i després un programa que tenc a l'ordenador de cap mare vaig fer aquest boceto. A en Pablo li agrada que sigui tot únic, o sea, no personalitzat, no, únic per ell. Tot per ell. El que sigui igual o per escut ja no li va bé. Després vam mirar menys si podíem ficar un parell de diamants. Jo volia ficar 7 a dalt i 7 a baix per fer 14 anys. Ell va dir que seria molt carregant, que el deixaria així. Canviarem en el final és aquesta. La bona és aquesta, amb 4 diamants. I aquesta és...